Itinerari la Marina del Port i la Marina del Prat Vermell. Els barris situats entre Montjuïc i el Llobregat van ser ramaders, fins que, arribats al segle XIX, dos fets van alterar el curs de la seva història. D'una banda, la inauguració del Canal de la Infanta, l'any 1819, va transformar els terrenys de secà en regadiu, cosa que hi va afavorir el cultiu. De l'altra, la prohibició d'instal·lar fàbriques a l'interior de Barcelona, promulgada el 1846, va fer que les petites indústries s'establissin en terrenys veïns, com fos el cas de la Marina de Sants. Cinc anys després, s'hi comptaven ja 6 prats d'Indianes, entre els quals el Prat Vermell. El segle XX va portar nous canvis a la Marina. Els camps, les masies i els assentaments de pescadors van desaparèixer i en el seu lloc es va construir un port franc l'any 1929 que no va acabar de ser-ho mai. La Marina, abans coneguda com a Zona Franca, devia el nom al fet que, en començar el segle XX, Foment del Treball Nacional va demanar al govern que creés el Delta del Llobregat, una gran zona industrial on es poguessin elaborar, amb excepcions fiscals importants, matèries primeres destinades a l'exportació, però aquest privilegi mai no va ser concedit a Barcelona. El 1965, quan ja feia 10 anys que s'hi havia instal·lat la SEAT, una llei va decidir que els terrenys expropiats no servirien com a zona franca, sinó com a polígon industrial per a la mitjana i la gran indústria, i per a l'ampliació del port. Avui, 714 hectàrees integren l'espai. El futur de la Marina tot just s'està escrivint. Els propers anys, la Marina del Prat Vermell serà un barri dissenyat per a 30.000 habitants que convertirà 80 hectàrees de terreny industrial en zona residencial i comercial.